Quan vulgui. Gràcies, senyor president. Senyor Corredera, jo no sé si vostè sap per què està així. Jo penso que no ho sap. Vostè està així perquè va perdre les últimes eleccions en Mislata. I per tant, vostè està amortitzat per al Partit Popular. I per això vostè és el conseller que està així quan el que hauria d'estar ahí és el senyor Crespo. Perquè com vostè molt bé diu, oiga, jo no sé de què hablaven el senyor Cuesta i el senyor Crespo, lògicament, a que sí? Bueno, claro. Vostè no ho sap, però els que ho saben no venen a esta comissió. A que això vostè tampoc ho sabia. Perquè, mire, no ve ni el senyor Crespo, ni el senyor Cuesta, ni el senyor Benacer, ni ve el senyor Cotinol i la senyora Barberà, que això sí que manen. No com vostè, que l'han amortitzat i per això està així a passar el mal trago. Però, en fi, vostè sí que forma part d'un partit que s'ha beneficiat d'això. Encara que jo sigo mesura que vostè no s'ha enterat. Per això està també vostè així, no? No s'ha enterat i a més ho diu, jo no m'enteré de nada. Bé, perquè així només van a vindre gent que no s'ha enterat de nada. Per què és aixina? Perquè aquesta comissió és un paripé. Aquesta comissió és una farsa i en aquesta comissió no se vol aconseguir saber el que hauríem de saber. I és per què i per a què ocorrís el que ocorrís. Que no és només per al jo mango, tu mangas el manga i saqueamos de marxa. No és només per això. Això va ser el peatge que els executors de la decisió de malbaratar la depuradora de Pinedo els donaven als que tenien que fer-ho. Tu vas a ser l'executor i a canvi ho mangaràs. Això que vostè li diu, unes compres no molt legítimes, que és un saqueig en tota regla, i gent que s'ha fet iates, cotxes, pisos i demés. Amb els diners que han furtat. Però quin era l'objectiu? L'objectiu era una de les infraestructures de sanejament d'aigües més importants d'Europa, com és la depuradora de Pinedo, donar-li la gestió regaladeta a Aigües de València. I Aigües de València, vostè fa aixina pita perquè segurament algú li sona tot això, perquè Aigües de València és un regalet, trau dinerets i després li fa algun favor a alguns del seu partit de vostè, que no és a vostè perquè vostè no s'entera de res. Entonces, per què s'ha tolerat això? No és casual. No és casual. Que hi ha hagut finançament il·legal? Probablement, del seu partit. A vostè no li ha tocat més que li facin la pilota des d'un full d'estos gratuïts del seu poble, que tampoc li ha servit per molt, perquè efectivament per això està així, perquè està amortitzat vostè políticament. Però a vostè no li ha tocat del pastís. Probablement, si s'haguera enterat d'algo, no estaria així perquè estaria imputat i entonces el PP haguera vetat que vostè estiguera així. Perquè haguera dit, oiga, a mi també me toca algo, no, del pastel. Molt bé. En qualsevol cas, això aparta una reflexió, i és que això de no m'entero de nada és una reflexió que excedís l'àmbit d'esta comissió, que és com és possible que en un consell d'administració d'una empresa pública la gent no s'entere de res. Però com això ja li preguntaré a la senyora de Miguel, que ja li preguntaré quan cobrava vostè, quants taulellers de Manises li regalaven, tot això li preguntaré a la senyora de Miguel. Però, diguem que la reflexió sobre la democràcia, sobre el que els ciutadans en acabant pensen de la democràcia, que és cada vegada més desafecció, vostè coincidirà amb mi que aquesta comissió excedeixi l'àmbit, sobretot perquè aquesta comissió és un paripé i una farsa, que abans ja també hem coincidit en la presidència que això assassina. Va formular alguna pregunta, senyora diputada? En el temps que me queda, ja, veurem si la formule o no. Pues deixe d'atribuir vostè a la presidència, cosa que no ha fet. No ho fa el llibre de sessions, vostè ha dit, vostè forma part d'este paripé i després ha afegit presumpte. Continua la... Però no, si vol que faça preguntes, no, no me, en fi, tiré la llengüeta. Aleshores, com vostè, a més, això sí, està amortitzat, però per si a cas vostè diu algo que no toca, ja li han dit abans el que té que dir, que és que la justícia actue i tot el peso de la llei caiga sobre ells, los facinerosos. Entonces, això vostès ho porten cuinaet, cuinaet. Perquè així el que s'ha de desviar l'atenció és sobre l'objectiu. Quin era l'objectiu? Regaleta Aigua de València. Perquè Aigua de València té que fer negoci amb la depuradora de Pinedo. Quin era el caramelet? El saqueo. I per als que no s'enteren, pues,
Oiga, tu ara vas i dius que la justícia ha de caure i que estàs molt avergonyit. Perquè és el que diu el senyor Fabra, que tot li dona vergonya, i l'altre és el que diu la senyora Miguel Ací, i és que la llei caiga tot el... A més, utilitzen vostès les mateixes paraules. Podien posar-se d'acord en la consigna, però canviar un poc les paraules. Perquè és que si no queda tan evident, sap vostè, per això en mitja ara tenim prou. Despatxen perquè les consignes van pim-pam, pim-pam. Bueno, el cas és que vostè no ho prenga com una descortesia, però com que vostè ja ha reconegut que no s'ha enterat de res, com que convenim tots i l'excel·lència d'esta presidència en que això és una farsa i un paripé, no m'ho tinga a compte que jo no li vaig a fer preguntes, perquè com, primer, el que tenia que dir ja ho ha dit, i segon, les consignes ja me les sé perquè ja les ha dit des la senyora de Miguel, pues no m'ho prenga mal, que jo no li faré preguntes i no li faré perdre el seu temps. Moltíssimes gràcies, senyor Corredera, de totes maneres, per estar així. Gràcies, senyora. Deixem-me agrair-li al senyor compareixent, que en 4 minuts, de totes maneres, li agraïsc el temps d'haver estat així i la paciència d'aguantar esta comissió farsa de març. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies. No.